Les imatges que estem veient són de la fira de l'any 1987. Hi veiem l'alcalde del moment, Manuel Mas i Estela, acompanyat d'altres regidors del consistori mataroní. El dilluns de Pasqua va caure en 8 de juny i feia poc que s'havien celebrat eleccions municipals. El regidor responsable de fires era Josep Puigplà. Puigplà va ser regidor de l'Ajuntament de Mataró entre els anys 1983 i 1995. Imatges d'una fira que, d'una o altra manera, sempre s'ha celebrat a la capital del Maresme. Des de l'època medieval, Mataró ha celebrat una fira per la data de Pentecosta o Pasqua Granada. Primer va ser un privilegi reial, perpetuat i consolidat al llarg dels segles. La fira era un gran mercat de bestiar, productes de la terra, vi, aiguardents, estris pels oficis... Segurament també hi havia activitats lúdiques que complementaven l'oferta de la fira. A la primera meitat del segle XX, la maquinària tèxtil i tot allò relacionat amb el gènere de punt eren els grans protagonistes de la Fira Comercial de Mataró. El bestiar havia donat pas a una indústria que era el motor de l'economia mataronina. Després, el protagonisme l'agafarien els cotxes. Cada edició de la fira era esperada per poder admirar les últimes novetats que presentaven les marques i concessionaris locals d'automòbils. La primera fira amb el nom de Comercial va tenir lloc l'any 1933, però es va interrompre amb l'esclat de la Guerra Civil l'any 1936. Després de la guerra, hi va haver diversos intents de recuperar la Fira Comercial, amb l'associació Amics de la Rambla prenent la iniciativa. Es van fer edicions de forma irregular. Es feia a la Rambla i la plaça Santana, i també a la Riera. Hi va haver uns anys que es va desplaçar a l'Avinguda Recoder. A partir de 1968, la Fira Comercial va ubicar-se al Parc Central, lloc on es va celebrar fins la seva desaparició a finals de la dècada dels 90. L'última edició va tenir lloc el 1999. Amb el tombar de segle i amb la inauguració del nou Parc Central, la fira tradicional multisectorial canviava de model amb la voluntat de l'Ajuntament de Mataró d'organitzar diversos certàmens temàtics al llarg de l'any. Sigui com sigui, la Fira Comercial de Mataró va passar a la història. Però com valoraven la Fira Comercial els visitants de l'any 1987? Què els ha semblat la Fira Comercial d'aquest any? Televisió, mira-la, que tu veies. No entiendo. Ella no sabe el català. No sabemos el català. Muy bien, muy bien. Otros años ha estado mejor que este año. Sí, otros años. ¿Qué falta? No sé, yo a faltar, no sé, plantas, ha habido otros años en la exposición aquella que ponían en el centro y todo aquello que, no sé, yo lo veía bastante mejor que este año. Luego, por ejemplo, aquí mismo, pues también toda esta zona estaba llena de mesas y cosas de asuntos de verano y este año pues no se ve nada de eso. Ara acabem d'arribar, no ho sé. Pots dir la veritat, és aquesta, ara mateix acabem d'arribar. Vale. No ho sé, gràcies. Doncs està força bé, igual que cada any, el que trobo que és una mica, bueno, hi ha més cosa que no passa alguns anys enrere. Està bastant bé, aquest any. Sobretot els cotxes, que és el que venim de veure ara, que m'agraden bastant. Hi ha bastant sortit de cotxe aquest any. Què us ha semblat la Fira Comercial d'aquest any? Bien. ¿Está bien? ¿Hay alguna cosa que os agrada més o menys? O... Pues la verdad que no l'he visto la feria todavía. Ahora cuando la vea, te lo diría. Molt bé, molt bé, molt maca. Molt complerta. Hi ha alguna cosa que li agrada en especial? Sí, tot plegat està bé. Especialment la part de fora, la part dels nanos d'allà, de les atraccions, tot això, sí. Muy bonita.
Alguna cosa ligada en especial o...? Todo. Todo me agrada. Bé, crec que està bé, sí, sí. Crec que hi ha bastant de comerç, però potser falta, degut a la tradició textil que hi ha a Mataró, potser falta més fabricant de màquina textil com a cosa important de la Fira de Mataró. Está bien, muy bien. La Feria de Muestras sí que ha estado muy bien, muy bien. Més, menys que l'any passat? No sé, según en qué cosas. En los coches no parece que sea mejor. Vull dir, encara no havíem vingut. Havíem vingut però per la nit i tard, vull dir, ja a punt de tancar i ara ens estem mirant. Heu vist alguna cosa que us agrada especial? Home, tot ens agrada. Bé, està bé, no? Ja, no sé, ho trobes de tot, això sí. Ho trobes de tot i bo. Vull dir, per veure coses noves així, com cotxes, motos, tot això, està bé. I coses en general per l'estiu, no? Rulots i aquestes coses. Està bé, sembla que sí. Està més despejada que altres anys, no? No, per mi jo la trobo està massa plena. L'any passat, no sé, estava bastant bé, més distribuïda. Aquest any que la trobo, diguéssim, més atapeïda. Doncs pues la comencem a veure ara. Imagina. Bé, bé, com cada any. És el primer dia que venim, eh? No. M'he metat per aquí. Una mica de tot. Opinions per tots els gustos. Els més crítics, els representants del sector de la restauració, els emblemàtics Massafrets i Verbena, amb les seves especialitats de peix, marisc i bacallà. Home, a mi m'ha semblat bastant bé en el sentit de tota la varietat d'expositors que hi han. Això per una part. Llavors tota l'altra ja és negativa en quant a qüestions d'organització, d'ajuntament, de qüestions de llum, de corrent. El tercer dia se'ns estan apagant els llums encara. No podem treballar a gust, ben pagat. Ben pagat una quantitat que ens sembla també bastant exagerada. I això repercuteix en els preus a l'hora de vendre. I repercuteix, doncs, a Mataró. I com que és una cosa doncs, que fa l'Ajuntament, doncs sembla que... I llavors ens sembla que l'Espai, que és una fira que comença a tenir una importància bastant a nivell doncs, de Catalunya, que venen expositors de tot arreu, i que l'espai queda molt limitat i molt petit, no? Vull dir, tots els passillos d'entremig dels estants, doncs la gent, doncs, em sembla que s'hi ha de trobar engaviat, almenys jo m'he passejat una mica, i ja hauria d'agafar, d'aparcar més terreny que el parc, no? Que és fumut que el parc no hi arribi, però que, bueno... A mi personalment la trobo que està molt plena, han volgut esprimar massa la mamella, aquests de l'Ajuntament, i s'han passat, no? Està molt plena perquè, a més, hi ha hagut molts problemes amb la corrent i bueno, això, si ho volen fer d'aquesta manera, em sembla que haurien de preveure unes quantes qüestions, no?, abans d'aliar-se així. La restauració era, i continua sent, amb el model actual de només fira d'atraccions, un dels punts forts del certamen firal. Per molta gent, anar a la fira vol dir anar a entaular-se i gaudir d'un dinar o sopar a la fresca. A les imatges, un àpat solidari dedicat a la gent gran de Mataró. S'hi poden veure voluntaris de la Creu Roja col·laborant en aquest moment tan especial pels avis i àvies. El pa amb tomàquet i pernil, del bo en aquest cas, és un altre clàssic dels xiringuitos de la Fira de Mataró. La Fira Comercial de Mataró era multisectorial. S'hi podia trobar de tot. Un dels clàssics eren els mobles de jardí. Tot un reclam amb l'arribada de l'estiu. Hem de tenir present que la fira s'escau sempre a finals de maig, començaments de juny, sempre depenent de la data de la segona Pasqua. Un altre clàssic. A partir dels anys 70, quan la població ja sortia de vacances a l'estiu. Eren les tendes de campanya.
n'hi havia per tots els gustos i necessitats, des de les més petites a les grans tendes, aptes per acollir tota una família. Aquests eren els models dels anys 80. Pels que tenien més recursos econòmics, hi havia les rulots i caravanes. En un dels models hi podem veure el preu. El model Prima 400D costava, preu venda al públic, 695.000 pessetes. Arrodonint, serien uns 4.200 euros. Per als que es feien construir o compraven la segona residència, o a vegades la primera, a les urbanitzacions de la comarca, també hi havia un ampli ventall de piscines, més grans o més petites, depenent de l'espai disponible a la finca, i en formes, això sí, molt variades. Aquell any 1987, la fira va acollir una sèrie d'activitats relacionades amb la cultura del vi. Una d'elles era un tast de vins i caves organitzat pels mestres cellerers de Catalunya. Els participants en aquest tast eren regidors de l'Ajuntament de Mataró. Hi veiem Ramon Camp, de Convergència i Unió, Salvador Milà, llavors amb les sigles del PSUC, Carles Sabater, d'Aliança Popular, l'alcalde socialista Manuel Mas, i també hi és Jaume Boter de Palau, que amb el temps esdevindria president de Caixa d'Estalvis Laietana. I llavors el que es tracta aquí és que sapiguem distingir, sense saber de què es tracta, què és un semi, què és un sec, què és un brut i què és un naturer. I és una de les proves que no la provem massa cops, sembla així aparentment que sigui fàcil, provar els quatre no és fàcil, ens hem de deixar portar molt per la primera imatge, pel primer impacte que tenim. Així comencem a barrejar, la sensació del dolç ens la dona a la punta de la llengua. Llavors és ella la que ens ha de detectar el sabor dolç realment. Al final del tast, un duel entre dos antagonistes, Ramon Camp, de Convergència i Unió, i Salvador Milà, del PSUC. O viceversa, vale? Primer que obri un i després l'altre, vale? O sigui, aquí amb una mà un vi i aquí amb una mà un vi. Aviam, comença ell primer, l'hora. Qui és ell? Tu, el que té les copes a la mà. Però no ho veu. No ho veu, s'ha notat que no ho veia, eh? Aquest és un blanc i aquest és un rosat. Vale. Ara aquí. Ara aquí. Vale. Un sec i un semi i un atur. No, ara que endivinin la denominació d'origen, ja està. Sí, home, no hauria sigut. No, ara la marca, ja. Ara la marca, l'anyada i la bota en què estava. Dos vegades a una, eh? Que... Aquest és un blanc, aquest un rosat. L'any 1992, la Fira Comercial de Mataró va suposar una edició molt especial. Era l'any olímpic, les Olimpíades de Barcelona, i Mataró hi tenia un paper protagonista. La Marató Olímpica sortiria de Mataró direcció a l'Estadi Olímpic de Montjuïc. L'ambient i l'eufòria olímpiques es feien notar. Fins i tot, el dia de la inauguració, un covi dels dissenyats per en Mariscal acompanyava la comitiva d'autoritats. A les imatges, el moment de la inauguració, amb l'alcalde tallant la cinta inaugural i envoltat de regidors i regidores. Per fer-ho encara més festiu, la banda de l'Agrupació Musical del Maresme va amenitzar l'acte inaugural amb les seves marxes. L'any 92, el regidor Jaume Dalmau va mencionar el número especial del diari Crònica de Mataró,
que recollia la història de la fira des de 1933. Una història que també recordava amb una exposició. Una fira que ha anat evolucionant amb el temps i així, amb ulls nostàlgics, ho hem pogut veure a l'exposició retrospectiva de les fires des de l'any 1933. Sens dubte, les fires serveixen per dinamitzar i promoure l'economia d'una ciutat. L'alcalde Manuel Mas també es va referir a les 40 edicions de la Fira Comercial i a l'exemplar commemoratiu del diari Crònica de Mataró. L'any olímpic i la diversitat de l'economia van centrar el seu discurs. Estem al moment de començar la 40a edició de la Fira. L'any 92, aquest any que esperàvem que era un cert any mític, ja el tenim aquí i coincideix que l'any 92 a Mataró celebrem 40 edicions de la Fira, no 40 anys, 40 edicions de la Fira. És bo mirar enrere, és bo veure què ha estat, què han estat aquestes 40 edicions, és bo veure que des de l'any 33 i aquest facsímil que el diari de Mataró demà treu al carrer i que vosaltres ja teniu els dits, doncs explica o reteu el que va ser el diari de Mataró d'aquell moment de fa bastants anys, i ja es pot veure com era una fira pensada de cara al consumidor local d'aquell moment. La Fira de Mataró no és el màxim exponent de l'economia de Mataró, perquè seria absurd pensar-ho ni pretendre-ho, perquè l'economia de la ciutat es demostra a molts més llocs, sortosament. Era l'any 92, el de l'eufòria olímpica. La construcció era un dels sectors que gaudien dels efectes positius d'aquesta eufòria. Després vindria la crisi, la postolímpica. De moment, però, la Fira de Mataró era l'escenari ideal per presentar les últimes novetats en maquinària i vehicles per la construcció. I per acabar, un recull d'imatges de la Fira d'Atraccions. És una de les fires d'aquestes característiques més grans de tota Catalunya. I els firaires trien venir-hi expressament perquè hi assisteix molta gent. I molta gent vol dir traduir-se en fer calaix, fer fira. Aquest any 2020, la Covid-19, l'estat d'alarma i les mesures de seguretat han impedit que els cavallitos, els autos de xoc, la nòria, els aneguets, les tòmboles i tot un munt d'atraccions vinguin a Mataró. Aquest any, per la fira, no es fa fira. Però ens queden les imatges. Imatges d'una fira que ni els grans parcs temàtics han aconseguit vèncer. Aquest any, la Covid-19 ha obligat a fer un parèntesi. Però la fira d'atraccions de Mataró, seguirà fent les delícies de petits i grans per molts anys més.
Mm.